Hola, jo sóc en Pau i ara us ensenyaré com començar amb l'Scratch. Primer, cliqueu aquí en el Firefox o qualsevol navegador que tingueu i aneu a la següent pàgina. A veure, era scratch.meet.edu. Scratch.meet.edu. Return. Es carrega la pàgina i ens apareix aquesta pàgina d'aquí. Al principi, quan et connectes en aquesta pàgina, surt en anglès. Llavors això ho canviarem anant a baix de tot i escollint d'aquesta llisteta el català, que precisament està aquí, el sisè, d'acord? Cliqueu aquí i veureu que se us recarrega la pàgina, però ara està tot en català. Segona part. Ara ens unirem a Scratch, crearem un usuari per poder-hi treballar cadascú amb la seva compte personal. Llavors cliquem a un eix de Scratch i ens demanarà un nom d'usuari. Vaig a posar, de fet, posa no facis servir el teu nom real. Això és perquè fem servir un pseudònim. Jo ara faré servir un pseudònim, que serà Manganito. Manganito. Vale. Ara què ha passat? Diu, ho sentim, aquest nom d'usuari ja existeix. Vaja, home, ja hi ha un Manganito a l'Scratch. Bueno, doncs res, si ja n'hi ha un, doncs jo seré el segon. Manganito 2, au, ja està. Aquest funciona. Ara heu d'escriure una contrasenya, que és un secret vostre, una cosa que només sabeu vosaltres, que no sigui ni molt curta ni molt llarga. Si és molt llarga, costa molt d'en recordar-se, no? I si és massa curta, potser alguns ho endevina. Jo posaré una paraula o una frase, bueno, una paraula amb números o així, de 8 lletres, vale? I ha de ser exactament igual la que poseu aquí dalt que la que poseu a sota. Això és perquè es confirmi que ho heu escrit bé o que escriviu el que heu pensat és el que heu escrit. D'acord? Fem el següent. Següent, aquí heu de posar el mes i any de naixement vostre. En el meu cas és aquest i aquest. Ara es descobrirà que vaig néixer el segle passat, fa molts anys. Jo en particular sóc un home, vale? Homes i dones i nens i nenes, per què? Llavors si per exemple sou un robot, doncs podeu posar aquí robot i ja està, o gosset, no? Gosset, si no sou homes i dones o nens i nenes. Jo sóc un home, doncs posaré home aquí. I ara aquí en el país, estan tots els països en anglès, per tant si busqueu Espanya hauríeu de buscar Spain, en comptes d'Espanya, aquest d'aquí, Spain. I finalment, el vostre correu electrònic. Ara vaig a posar el meu. És manganito@delospalotes.com. Us ha agradat? Evidentment és una broma, eh? Però vosaltres aquí poseu el vostre correu i llavors, un cop omplert això, ja podreu clicar a següent. Jo ara ja no ho faré, però quan un cop cliqueu a següent, espereu una mica, se us crearà la vostra compte d'Scratch i ja podreu començar.